De barri, que el que intenta és dinamitzar encara molt més tota la part comunitària del barri, i el que preteníem aquest cop era celebrar-ho ben gran. Se celebra el 5è aniversari del Pla Comunitari, que són associacions del Poble Sec que s'han unit, que fan coses pel barri i celebren el 5è aniversari. Doncs en total hi ha 6 comissions al Pla Comunitari. Si no m'equivoco són joventut, infància, gent gran, salut, convivència i sociolaboral, que igualment també es reuneixen normalment un cop o més al mes, i coincidim també els dimecres, que mentre algunes persones estem aquí preparant la part més manual artística per al dia 7, ells estan a dalt treballant la part més bueno, relacional. Des de la comissió, doncs, bàsicament cada setmana anem a passejar amb persones que tenen dificultats mòbils. A casa seva es mouen soles, però pel carrer necessiten ajuda amb cadira de rodes. I s'ho passen la mar de bé, i nosaltres ens ho passem la mar de bé. Fem un cafè, és algo que nace des del Pla Comunitari, des de la Comissió de Convivència. Quan venia a este barrio no conocía a nadie, y a través de FIM, un cafè, hemos conocido a mucha gente de este barrio. Y además de eso, hacemos cosas como, por ejemplo, preparar algo. Como yo soy marroquí, les enseño el té. Hay alguien de Venezuela que les enseña su comida típica. Bueno, si hay un dinar popular en la rúa, pues después de comer siempre tomamos el café, ¿no? Y creímos que era una oportunidad para sacar también el Fem un Café, que es un espacio que ya va a cumplir 10 meses, lo venimos haciendo. A la calle, para compartir con la gente. A fin de cuentas es un espacio que lo que busca es que los vecinos nos conozcamos, que la gente se conozca, que vaya un poquito más allá de la mirada que quizás te cruces con tu vecino en la calle. Des de finals de febrer ens hem anat trobant. Érem entitats diferents del barri, veïnes, veïns a títol individual, era un model molt obert, i ens hem anat trobant per muntar una mica la festa. Bueno, ens hem estat reunint tots els dimecres aquí a la plaça del Sortidor per organitzar una rua per l'aniversari, el 5è aniversari del Pla Comunitari del Poble Sec. Al final va sorgir una idea entre tots de fer un vaixell perquè tothom es pogués anar afegint com una mena de flota, i bueno, cada dia doncs hem anat creant les diferents peces d'aquesta rua. Cadascú també juga com un rol diferent. Des de la persona que li agrada gravar i fer fotografies, doncs, participen amb aquesta habilitat. També hi havia un parell de persones que s'han encarregat de muntar tota la part més del concert de la festa final. Hi ha un parell de persones que també estan com liderant o impulsant, doncs, l'organització dels propis dimecres, portant els materials, recordant-nos que cada dimecres tenim això. I jo crec que tota la gent que hem anat venint, en general, ens ho hem passat molt bé. A veure, si tot el que sigui que tothom no estigui tancat dintre casa, que te'l trobes a l'ascensor i no et diuen ni hola, jo crec que és interessantíssim. La part també creativa i plàstica fa que tota persona humana es deixi anar, no?, i que tregui doncs la part més artesanal. Siguis bo o no siguis bo fent allò, no?, tots tenim les nostres habilitats i les nostres febleses. Home, per col·laborar amb les altres colles està molt bé, perquè així coneixes la gent, coneixes què fan, que si no d'una altra manera no els veuries. Jo crec que ha estat un espai on tothom ha tingut cabuda, cadascú amb allò que podia portar. Així que jo crec que això és una idea que compartiria qualsevol persona. Thank you.
Comencem amb el Fem un Cafè, que sabeu que és una activitat que fem des de fa gairebé un any, un cop al mes, i que és una activitat per conèixer-nos entre els veïns. Avui hem sortit al carrer a fer aquest Fem un Cafè perquè tothom ho conegui. Cadires i entre tots provarem de fer el puzzle amb aquestes peces que us hem donat, val? Un conjunto de ilusiones, mi cabeza va a explotar, mi cabeza va a explotar. Celebrar el 5è aniversari al Pla Comunitari del Poble Sec amb aquest projecte, el Xic, que, bueno, que simula una barca on es aniran afegint tota la gent del barri i on s'aniran reclamant peticions de les coses que la gent creu que manquen en aquest barri. Però és una forma de reivindicar coses que el barri necessita i s'han juntat totes les entitats del barri per fer coses en conjunt. Somos de Tabaret de Poble Sec. Iremos de aquí del surtidor hasta lo que es el molino. Iremos tocando ahí donde la fiesta. El procés de creació de la construcció del Xic i de la rua i dels concerts, perquè crec que hem aconseguit l'objectiu d'implicar amb diferents veïns, veïnes, entitats. He pogut veure que realment la gent estava disfrutant, no? Que anaven respirant el, bueno, cada moment, no? I ha sigut xulíssim. Jo crec que la gent està molt contenta i l'ha fet bé. També la possibilitat de veure com
gent de diferents entitats i de diferents comissions i gent del carrer es posaven a parlar del que els semblava aquest moment. No hauria sigut possible si no hagués sigut per l'engruna de cadascú, jo crec. Sí que això és un mèrit de tots i totes. Es mejor que ser llorón, porque esta canción era una rumba para ti, mi vida, ya cuando eras tú la reina de mi corazón. Es esa cosa que no sé, no sé, no sé por qué tengo que estar así, por qué, por qué. Si tú me diste a entender ayer muy bien que nunca, nunca volverás. Y son tus besos en mi piel, aquesta m'ha semblat molt bé, molt participatiu, m'ha encantat que els nens s'impliquessin, que hi hagués gent de la tercera edat i que hi hagués joves i gent adulta com jo, que hi estiguéssim tots allà barrejats, m'ha agradat moltíssim. Mucho mejor de lo que esperábamos, mucha participación, un montón de niños, de gente mayor, de jóvenes, estábamos todos muy representados y nos lo hemos pasado muy bien. I escoltant idees, impulsant reivindicacions i comunicant-nos, el Pla Comunitari ha complert 5 anys. I que molts ànims i a la batalla, que aquest poble sec val molt. Gràcies. Superbèstia, la gent que ha vingut ho han donat tot, s'han estat tot el dia currant, implicant-se i fent de tot i crec que han marxat amb energia, amb més piles i amb ganes de continuar. Me ha encantado y como dice Noé, yo creo que ha fortalecido el tema del plan comunitario y lo que me ha impresionado muchísimo es la participación masiva. Yo creo que la gente tenía muchas ganas de hacer cosas como esta. Bueno, felicitats a tots els organitzadors d'aquesta festa, que som tots, perquè ha estat estupenda. I jo crec que la millor rematada d'aquests 5 anys de reunions, de treballs, de feina, de riures i de tot. Vaja, avui que ha sigut el dia gran, molt passat, genial. O sigui, felicitats també. Me va a acompañar conmigo. Apagó la
visca el Pla Comunitari i el Poble Sec. Visca Poble Sec i visca el Pla Comunitari. Visca. Guai, eh? Que gràcies.